Hola, en aquest vídeo explicaré les funcions i i o i com combinar-les amb el sí. Primer veurem la diferència entre i o per separat i després les combinem amb el sí. Aleshores, comencem per la funció i. Totes dues, i o, són funcions lògiques, d'acord? Ens comprovaran si els criteris que estem establint es compleixen o no i ens retornaran verdadero o falso depenent de si es compleixen tots o almenys un d'ells, depenent de si utilitzem i o o. Anem a utilitzar aquí la funció i. Començarem escrivint i aquí i obrint parèntesi. Totes les funcions comencem escrivint igual, el nom de la funció, en aquest cas la y, i obrint parèntesis. I ara ens diu que aquí el que hem de posar és el nostre conjunt de valors, el que volem saber si es compleix o no. Per exemple, jo tinc aquí unes notes d'uns alumnes i anem a suposar que jo vull saber si han aprovat català. Anem a començar amb un únic criteri. Doncs el que faré és escriure igual y, obrir parèntesis i clicar aquí a D3 on tinc la nota de català. I dir-li que vull saber si això és superior a 5. Podríem posar superior o igual, però anem a simplificar-ho posant superior a 5. I tanco parèntesi. Aleshores, aquí, l'I em diu que això sí es compleix, que això és verdadero. I si jo baixo cap a baix, veiem que en el cas dels alumnes que no han arribat al 5, a l'assignatura de català, doncs em diu que és falso, perquè si jo li he posat que català és superior a 5, doncs si es compleix i és superior a 5 em dirà verdadero i si no es compleix em dirà que és falso. Amb un únic criteri ens donaria igual utilitzar i o utilitzar o. Seria exactament el mateix. Utilitzant i o utilitzant o simplement ens dirà si és veritat o si és fals aquest criteri que hem establert. Ara anem a veure què passa si posem més d'un criteri, perquè aquí és quan començarem a veure la diferència entre i o. Esborraré aquest parèntesi de tancament i el que faré és posar un punt i coma per establir un altre criteri. El primer criteri que he establert és que català, la nota de català, sigui superior a 5. Ara vaig establir que anglès també sigui superior a 5. És a dir, vull saber si té aprovat català i anglès. Aquestes dues. I tanco parèntesi. Ara tinc dos criteris. Com tots dos es compleixen, aquest i aquest, el d'aprovar català i el d'aprovar anglès, com els dos es compleixen, em diu que és verdadero. I si baixo cap a baix, veuré que aquí em diu falso perquè es compleix el de català, però no es compleix el d'anglès. Per tant, em diu falso. Aquí, aquest i aquest no es compleixen. Per tant, aquest i representa realment això, el que uniria aquestes condicions que estic posant, aquestes proves lògiques. Aquí em diu que és cert perquè tant català com anglès, català i anglès, estan aprovats. En canvi, aquí em diu que és fals perquè català no està aprovat, anglès sí, però català no. I jo aquí li estic dient que m'ha de posar verdadero, és a dir, no escrivim verdadero, sinó que simplement les funcions i o sempre ens retornen verdadero o falso, si es compleixen els criteris o no. Aleshores, li estic dient que només em posi verdadero si es compleix aquest i aquest altre criteri, els dos. Ara, quina és la diferència amb la funció o? Doncs que aquí ja no li estic dient que em digui que és verdadero si es compleix aquest i aquest, sinó si es compleix o bé aquest o aquest. És a dir, ara, només que un dels dos criteris sigui cert i em dirà que sí, que és verdadero. Perquè jo li estic dient
digue'm si s'ha aprovat català, si es té una nota superior a 5 a català, o si s'ha aprovat anglès, si es té una nota superior a anglès. Vale? D'aquesta manera, si ara jo arrossego cap a baix, tinc tots aquests verdadero perquè aquí s'ha aprovat com a mínim un dels dos. S'ha aprovat català o anglès, verdadero. S'ha aprovat català o anglès, verdadero. Aquí també s'ha aprovat català o anglès, sí, verdadero. En canvi aquí s'ha aprovat català o anglès, no, fals. Per què? Perquè s'ha aprovat cap dels dos. Vale? Aquí s'ha aprovat un dels dos, aquí sí és cert, però aquí no s'ha aprovat cap dels dos. Aquí sí que és cert perquè s'ha aprovat català o anglès i respondríem sí, tots dos. Per tant, l'Excel ens diu sí, verdadero. Vale? Per tant, si utilitzem i, s'hauran de complir els dos o més criteris que haguem establert. Si utilitzem el o, amb què es compleixi un, ja ens ho donarà per vàlid. Anem a fer aquí tots dos per comparar. Vale? Ho tornarem a escriure. Selecciono tot això. I anem a escriure el i i el o. Vale? En cada columna. Aquí utilitzarem l'i. I ara li posarem alguns criteris més, d'acord? Escriurem igual i obrim parèntesis, vale? Comencem com totes les funcions, recordeu, igual nom de la funció i obrim parèntesi. I ara aquí posem els valors lògics, els que volem saber si es compleix o no, si és cert o fals el que posarem aquí. Aleshores, anem a triar doncs, totes les assignatures de lletres. Vale? Per exemple, la primera és català i anem a dir-li doncs, català superior o igual a 5, vale? Que és el que ens indicaria aquest aprovat. Punt i coma, un altre criteri. Anglès superior o igual a 5. Punt i coma. Següent criteri, passem a castellà, que és la següent que ens surt de lletres, diguem. Castellà superior o igual a 5. Punt i coma, literatura superior igual a 5. I tanquem parèntesi, vale? Fixeu-vos que aquí veiem molt clarament els arguments que li hem posat i que el que farà la funció i és comprovar si es compleixen tots, si es compleix aquest argument i aquest altre i aquest altre i aquest altre. Per tant, quan ara cliquem Enter i arrosseguem cap a baix, ens mostrarà com a verdadero només aquells alumnes que hagin aprovat les 4 assignatures de lletres, és a dir, aquells en els quals es compleixin els 4 criteris que hem definit. Vale? Podríem posar fins a més de 200 de criteris. Vale? Li ens serveix per això, per posar tots els criteris que volem saber si es compleixen o no. Per tant, clico Intro i arrossegaré cap a baix. I aquí podem veure doncs això, que la primera em diu que és fals. Per què? Perquè ha aprovat aquest i aquest, però aquest ja no. Per tant, no ha aprovat totes, no ha complert tots els criteris que jo he establert aquí. Aquí el mateix. Vale? Aquí tenim aquest aprovat, però aquest ja no, aquest tampoc i aquest tampoc. Per tant, no es compleix els criteris que jo he definit de que estiguin totes aprovades. En canvi, aquí sí que es compleix, perquè aquí he aprovat català i anglès i castellà i literatura. Aquí sí que es compleixen aquests criteris, els 4 que he posat. Per tant, és cert. Vale? Aquí no, perquè aquests dos no es compleixen. Aquí tampoc, perquè tenim aquests dos que no ho compleixen. Aquí tornem a tenir verdadero, perquè aquí sí que estan aquesta i aquesta aprovades. Vale? Això és el que ens farà la funció i. Ara anem a fer-ho amb la funció o. Vale? Farem el mateix, escrivim a l'igual, o, i obrim parèntesi. I seleccionem i anem posant els nostres criteris. Posarem els mateixos. Vale? Doncs que català sigui superior o igual a 5, punt i coma, vale? Els punts i coma ens separen els diferents criteris.
cliquem aquí, anglès que sigui també superior o igual a 5, punt i coma, castellà que sigui superior o igual a 5, punt i coma, i literatura que sigui superior o igual a 5. I ara ja tanquem parèntesi. Aleshores, aquí el que li estem dient és, digue'm si s'ha aprovat català o anglès o castellà o literatura, si s'ha aprovat almenys una de les quatre, vale? Perquè estem establint un criteri que simplement amb l'O ens dirà si almenys un d'aquests es compleix. Per tant, cliquem a Enter i aquí ens diu que és verdadero, perquè tot i que hi ha una suspesa, sí que hi ha com a mínim un, en aquest cas de fet 3, que sí que estan aprovats. D'acord? Per tant, encara que hi hagi una que no, com hem utilitzat el O, doncs realment ens diu que sí, que és cert, que hi ha una d'elles com a mínim que sí ho compleix. Ara ho apliquem a la resta i veiem que la majoria sí que ha aprovat com a mínim una de les assignatures de lletres. De fet, aquí s'han suspès anglès, castellà i literatura, però s'ha aprovat català. Per tant, sí que una d'elles es compleix. Vale? Un dels criteris es compleix. Doncs ja ens ho dona com a vàlid. Cosa que amb l'I no. Perquè amb l'I no és, digue'm si es compleix aquest o aquest o aquest. Amb l'I és si es compleixen aquest, aquest i aquest, els 4. En canvi aquí som més conformistes i amb què s'hagi aprovat una i ens conformem. Per tant, utilitzem aquest O. Aquí ens diu que és fals perquè no s'ha aprovat cap assignatura de lletres. Vale? Ni aquesta, ni aquesta, ni aquesta, ni aquesta. Cap. Per tant, aquí doncs, ens dona com a fals. Vale? Aquí el mateix. No tenim català o anglès o castellà o literatura aprovades. No tenim cap d'elles aprovades, per tant, ens surt aquest falso. Ara, què passa si volem que ens doni un altre valor que no sigui simplement verdadero o falso? Perquè amb les funcions I i O només posem els criteris i ens diu verdadero o falso segons si es compleixen total o parcialment. Aleshores, això ho podem combinar amb el sí. Per fer-ho, tot i que evidentment podem escriure la funció de no des del principi, una manera bastant pràctica, sobretot si estem començant i estem familiaritzant-nos encara amb aquest tipus de funcions, seria escriure primer aquesta funció I, amb aquests criteris, com hem fet aquí, i ara afegir-li davant el sí. I a darrere el que volem que aparegui. És a dir, combinarem les dues funcions. Entre l'igual i l'I, ara posarem sí i obrirem parèntesi. Vale? Ara tenim sí, obrim parèntesis i tenim I tota la seva llista de criteris. Aleshores, ara posarem un punt i coma. Per què? Perquè si fem això, doncs estem dient que on normalment nosaltres posàvem un criteri, quan utilitzem el sí sense posar-li l'I aquí al mig, aquí tindríem un únic criteri. Vale? Per exemple, doncs, si català igual o superior a 5 i després el que volem que surti, el text que volem que aparegui. Doncs ara substituïm aquest únic criteri per un I tots els seus criteris. Posem el punt i coma, vale? Per separar aquest criteri, aquesta prova lògica, del text que volem que surti si es compleix i el text que volem que surti si no es compleix. Vale? Per exemple, obrim cometes i posem, doncs no sé, que aquest alumne és bo en lletres. Si té totes aprovades, doncs posarem bo en assignatures de lletres. I tanquem les cometes. Posem punt i coma i ara també entre cometes posem el que volem que surti si no es compleix. I posarem, doncs no sé, ha de repassar lletres. Vale? I ara, finalment, tanquem parèntesi. Vale? Sempre a l'acabar, tanquem parèntesi. Per tant, què tenim aquí? Anem a veure-ho. Vale? Aquí tenim aquest I, que això equival a
aquesta funció sí, el criteri, la prova lògica, la condició. Vale? Teniu explicada la funció sí en el meu vídeo de l'activitat no avaluable 7 a partir del minut 13. Vale? Si voleu repassar com funciona la funció sí, ho teniu allà, vale? I veureu bé aquesta estructura. Aleshores, aquí tenim el criteri que l'hem substituït per tota aquesta funció i amb diferents criteris i després tenim doncs, el que volem que aparegui si es compleix el criteri i el que volem que aparegui si no es compleix. ¿Vale? El valor que aparecerà si és cert i el valor que aparecerà si no ho és. ¿Vale? Valor pot ser text, pot ser números, el que sigui. Aleshores, ara cliquem intro, ¿vale? I si arrosseguem, veiem que ara se'ns ha substituït per aquest text, que en comptes de posar només verdadero o falso, ens posa, doncs, ha de repassar lletres en cas que hagi suspès alguna, no? Que no tingui totes aprovades, o bo en lletres si es compleix tots els criteris i té, doncs, català aprovat i anglès aprovat i castellà i literatura, tots els criteris, ¿vale? I a Meló faríem el mateix. Podríem posar aquí igual sí, obrim parèntesi i ara aquí doncs, el text que volem que aparegui si es compleix això, per exemple, com només es demana que aprovi una, doncs posarem doncs, ha aprovat una o més i si no es compleix posem doncs, punt i coma i el que passa quan no es compleix, no ha aprovat cap, perquè si ens surt falso en aquest cas és, com hem utilitzat do, doncs que no ha aprovat ni català, ni anglès, ni castellà, ni literatura, cap d'elles. Doncs posem aquests criteris, cliquem intro i si arrosseguem cap a baix, veiem que efectivament es compleix això que hem posat. Vale? Si teniu qualsevol dubte, feu-m'ho saber si hi ha qualsevol cosa que vulgueu repassar i podeu deixar-me comentaris o fer-m'ho saber a través d'Instagram.